allá más en la vida. Así de misa no se puede más, ya va a ver toda la ciudad. Miren, yo soy, es que yo soy una rayo, todos sabes que viste así a Benny Carlos y ahora no van a esa cosa mal, pero eso vine yo, porque soy carretera, pero si entrenaban al nuevo a mí y ahora esa cosa mal. ¿Y qué malaltia te ahora a mí? No lo saben, no lo saben, están haciendo pruebas. Ay, señor, estos meses de hoy en día. ¿Se sofoque? Yo también. Sí, ya ves, Juan. Es que yo... Es que vos te han preso lo primer cosía, tío, en Puerto 3. Y vos te... me fan traga. Pero, sí, cuéntame eso, del marido. ¿Y qué es el tema? Sí, está mal. Y ahora va a ser sol. ¿Fali carretera? Sí. ¿Y no te temo? Es que yo soy una de la valenta. ¿Y a la vez? ¿Y no qué? ¿Y a la vez? ¿Vos morimos de pan? De pan. De pan vos morimos. En fin. A ver, yo que vamos, pero ya que me quedo, que así son estas. Estas, sí señora. Ahora me dice eso que sentía por la radio, no tenía tanta pastilla, porque está en Solán, les potes de que. Y a mí fan mucha gesta. Ahora me dice, es un ratito, fan les albares. Ustedes lo son estos. Claro, que sería lo que son estos. Hasta comencen demanant-li permís al senyor alcalde. Després... Sigueu pas cerimoniós? Quina cosa, la corporació. Nos envien a tots allà a la guerra, a l'Àfrica, i de la corporació depèn d'aquells no en van ni un. Això sempre ha passat. Compren, ells compren el viatge. I després li canten també al redó. Ja li dic que ja sé. El baix al redó? Sí, li demanen permís. Sí, va. Permís, senyor redó. Què li faré? I després ja van carrer per carrer a les fetes, als fets i a les padrines. Vostè no li encantaven del baix, perquè vostè se'n mereixeria unes quantes del baix. Home, a mi, clar que m'encantaven, en que m'encanten. Doncs així, una vega, los canten, i no hi ha entesa, va la rèplica. I la contrarèplica és a favor. En fi, què li farem? Que són durs. Durs, durets. Sí. El poble, no sabem quins són més animals. Així la venta no, sempre han sigut gent educada, gent de casa. Pues mire, ha arribat a bon puesto. A bon puesto està. Salut! Per les festes? De xerra. I les anys? Que mire, m'he curat, que me'n vaig a les festes també, i aprofitar el viatge, me quedaré uns dietes. Així a la venta? No, al poble! Ah, el de xerra? Ja n'he volat. Chico! Bé. I això de les albaes, què? Això de les albaes, com ho és? Alde, el seu permís. Esta nit volem fer albaes i a l'alcalde cantarem. Esta nit volem fer albaes i a l'alcalde cantarem. Este l'autoritat permís i demanarem. Interessant.
Thank you.
Que penses que eres guapeta y que tens bona figura. No m'agrada que tens la panxa peluda. Però a mi tu no m'agrada que tens la panxa peluda. Emilio Panadero caída ya en reserva. Sin la que es paciencia que ya te falla de ser. Con quitarte que es paciencia que ya te falla de ser. Que si dura molt la cosa, algú se pot enfadar. No parlem de les frises. Què és de les frises? A veure, sí, les salvais, però demà què fan? Pues demà, demà és un dia molt important. Sí, sí, sí. Papa aquí de Roma, que ni esta gent molt pas com si ja li fa no sé quants d'anys. Aquell d'aquí? No hi ha edat, no hi ha edat. Ah, no. Del papa. Escolta, que els va donar una cura perquè faigueren una missa. Anys de dia. Com tu dic, ja em diràs tu donar una cura per quan és lo sol. Per fer una missa quan és lo sol. Quina? Per la mort. Ara te'n contaré una de li diuen la missa d'alba. La missa d'alba. Conta, conta. A veure, tu saps que fan estos vells vostres? A veure. Fan? Espera, espera, que ve. Tertuli, tertuli il·lustre. Què vols un cop de dir, que sí? Això mateix. Hola, hola. Deixi el recer, donem recer, sí, escartolí, aixa, tenim bona raça. Vaig a contar-li a ell també del Rosario. A vos. Sí, del Rosario. Escolta, que vore. Pues a vore. És que ells tenen un tonto d'Iscata a Benidorm. I és de Xil. De fa dos anys. Sí. Del que m'ha fet. Bé, no? Que m'ha aguantat dos anys. Thank you.
Virgen María el rostro volvió. Thank you.
Mire, tú que estás en una, no te cas culpa de que usted tenga ganas de carrilar la moladora o con vaya a favor. Vaya a favor, de carrilar la moladora y arreacaba cada. No, no, yo lo he hecho siempre que así te contesto, a ver que no puedo. A mí no me caiga, pero vos que la venga. Hombre, vos te viene en directo, sí. No, me pasa que. Tome, ahora me sale la moladora. Sí, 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 no, antes me gusta. Vaya a favor a la lado. Favor, que si arriba para el cal, la hora de portar a Barcelona a un eje, y això no ho pagarà ni... Com ho dic, el moderador en sac, perquè això té que anar en sac, té que anar, això el compromís de tot el sac. Bueno, està d'això el temps, m'entorno, eh? Amor, el ratet com serà de llar. Hasta que creix que el cal. I també creix que serà el cal, que creix que serà el cal. Ah, doncs sí que serà el ratet curt. Ara, has tingut sort que ha vingut, no t'ha enviat a
portar la esmoladora a l'altra punta del terme. Perquè... Ai. I a més que per estar lluita va ser molta gent, eh? En 10 minuts, un quart d'hora, sí, el client habitual i l'esmoladora. El de l'esmoladora. Eh? No, res, ara s'hi passa molta gent. Ambulants de tiradors, de mitjar, de veure... Home, de quedar-te negoci. Doncs mira, després me penso que han negociat que baixava la cadira de gent. I ella envia les cadires de cara a Morella, de cara a Baix de Vinaròs. Seguit, seguit. Si ve i l'endivina, en camp parat, mig negoci. Això m'interessa. O sigui, a veure si avui endivinar que vinguera el Segarra, que porta un diner, que en una copa, aquell diner... Després també passa aquell, que com li diuen, Otildo, en els espiets aquells de quan entra tota la gent als mars, on li compro un espiets. I l'altre, el de els quadros allí. Bé, en fi. Té passera, té passera. En fi, ara, a més, mira, com no te l'havia anunciat, client habitual, senyor que diré, ja te l'he presentat, esta senyora de no me recordo el nom. Felicitat. Com que es veu que ara ne tenen molt. Senta. Què? És un home d'allò que he ficat cap així, el rol. Ara li explicava, esta xica és carretera. Envia les cadires de cara a Morella i de baix i de cara a baix o de cara a Vinaròs, una vegada que l'arreglaix a través dels carreters. A veure que em guanya la vida que ho deia. Exacte. Favoríssim un negoci. Quan ve parlar això? Quan tu volies. I ara, el que jo t'he de dir és que has d'anar alerta en els tòmics. El client habitual. Hola. Com està? Està. Jo he recordat un altre gotet, no? Ah, també és de veres. Però tu porta-lo guapo. Si no, no, sí. Arriba. Amore. Però prima. Amore, jo volia... Ah, merda. Jo crec que m'he de parlar del senyor Siquà. Ah, això mateix. Perquè del Siquà. Me l'he comentat este matí. Pues resulta... Així l'hem sentit a dir, el senyor Siquà. Ah, jo ho crec. Ah, sí? Quin home. Ja saps el que diuen d'ell. Quina tropa. Con això m'ha sentit a parlar. Este que n'has sentit a parlar? Que n'has sentit a parlar? No hi ha d'ahir dels corrents i tallant des d'allò. Los senyors i quan, el que ho fa bé, los senyors i quan és un dentista barbet. Una meravella de la naturalesa. Si no... A mi me l'han recomanat. I saps que l'acompanya? Una xaranga orquesta per arrencar els pisals. Acabo de sentir de contar això. Alguna vegada, sí. Fos. És una de les meravilles. Ara, el que va detrás arrencar-li el pixal, aquell ja es prepara ja. Ah! Ai! I meto la tarada. Thank you.
menjadors. Ah. Ah, però sí. Alerta, eh? Porc, porc menjar, eh? Així. És que esto es de la plana. Ai. Que no esteu mirant al baix. Així. Com que de la plana? De la plana. Tu som d'ací. No cal que... Mira d'ací, de mitat. De mitat. De mitat. Ni de muntanya ni de mar. Així, així, de matí. També? Ah, me cago la mà. Sem. Sem la pomosa? Va dinar. Sem. I pa sopar? Sem. Sem-la també. Vos sopareu sem-la també? Sem-la també. Vaig a calentar. Són 8 minuts al foc. Està. Sal? Un poc de sal? Fiquem un tallet. Sí. Algo perquè dona substància? Sí, la carn. La carn... No teniu gallines. Horatis sem-li. Ora pro nobis, beate semuli, utilissima dicumi et latenorum, matabit la famus de famili di pobris, estudiantes, comerciantes e ministralis. Oremus, patia da roto, clementissime semuli, qui accompagnanti mi sambini, e ne sclaviti impedilis magris, cansalanti un franci et solitorum, constituisti tam preciosi alimentum,
así aquí en el del... ¡Pase, pase! La máquina de vapor. Y veis que veo las pandemias a la mar, que no podemos poner el morro. ¿Qué pasa? Que las cosas rebotan, es que no quiero que las cosas rebotan cuando está pasando la ambulatoria. ¿Qué pasa? Ambusa la Bendun. ¿Bendun? Bendun. Pero el veig molt ocupat de les dos mans, eh? No. Ambusa, si se canta així... No, a si el canta no el volem ni vore. Ambusa? Pues jo l'escut i l'acompanyo hasta la porta i farà... Allò que vull dir, però si no torna a entrar, més. Mira, la simuladora esta, molta gràcia no mos ve. Perquè ara em demanarà que no vaig a no sé quin puesto portant-la. No, no, a portar-la, la que has fet. Jo, que tu li has dit això, no? Se queda en un encaixó afortunat. Perquè gasto no me n'ha portat cap, però de moment així... Jo li tinc la cèmola al foc, i li falten 3 minuts. No, cante se l'endú vostè, jo li agarro la voladora que sí. Pues doli la carreix. S'ha de carrejar, no se pot. S'ha de carrejar, no prou, vostè que carreja. Diran que no està cagat. Pues si això és l'estutxe... I l'estutxe... L'estutxe d'última moda. Lo pomier. Te lo pot dir. Te lo pot dir. A veure, si el cariré lo són capaç no poder lo dir. El cariré... A veure. Quin estutxe? Això és com ho sap. Milvio, guarda un quant minuts a ells, això, eh? No, això no ho A veure, i ara què? Ara, doncs, que ja la carrera vostè la carrera. Davant de lo cante que si està en esta venta no volem per no ens fa més que fer pedra. Senyores, hasta la pròxima maquinària que porto, eh? Y es muy...
I al punt de la mitja nit, i al punt de la mitja nit, quan es diga de no temple, quan es I'm not afraid of the dark.
deixa dur que està ben cuidat, que ell també té el seu ajut, doncs, que patés, que els deixarà ciganyolen i ja t'avisarà. Ganyol el burro? Pues sí que hauré d'anar, si ganyol el burro. Tira, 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 no patiques. Patiques. A veure, que d'això m'he guanyat la vida. Ja ho sé, ja ho sé, ja sí, si et falla, no patiques, que tens una bicicleta plena. Això és la modernitat màxima, una bicicleta. I en això vols que portes el vi? Ni el vi ni res, però per almenys podries anar a xerta de mare d'ajuda, no patiques. Desitjar-te la bicicleta, vas i torna. Ara hi ha uns romans que circulen per ahir, els romans de les bicicletes. T'ho sentit a dir? Més o menys, doncs jo vol dir si me deixeu. Diu, això de les bicicletes cada dia se'n fan més i hasta les senyoretes han acabat anant de pres. Va caure l'altre dia una d'elles baixant per un carrer estret, va caure més aplegada que el Déu que l'havia fet. Passa un jove català, un carreter de Bertí. La noia, com era jove, no podia seguir el pas i la tira dalt del carro, tu a mi m'estrenaràs. Al cap de 7 o 8 mesos, a l'hospital la portaron per veure si li trobaven un remei per al seu mal. Pel seu mal no hi ha remei, això se li ha de tallar. Això sí que no pot ser, això sí que no serà. Això són les aventures que porten dos carreters que al cabo de 9 meses de 2 salieron 3. La bicicleta és la modernitat màxima, però alerta, que per així també passen diligències, no carros com el seu, però que mos puguem entendre, però les diligències tenen una cosa, en diligència diu mon pare que va arribar al punxo d'associació, a la venta de la Sarafina. I tren, que no el tenen? Ma abuela va a ser tu. ¿Mi abuela? Tren, que si tienen tren. Tren, ell t'ho explicarà millor que t'ho explico. De tren fa 10 anys que l'havien projectat un. Sí, senyor. Fa 10 anys van vindre els enginyeros i mos van dir que posaríem el tren. D'ací, hasta allà baix, al Castelló, a Castelló, i d'ací, d'estos al Tenís. Un tren. I penso que els diners s'han perdut pel camí. Perquè no hi ha tren. Ara, l'altre dia... Digue, digue. L'altre dia anàvem xerrotejant que allà baix, no sé quin puesto, volen també muntar alguna cosa d'això. Jo sí que ho sé, de Tortosa a Costa. Que lo fos. I del nostre bravo, dinos esto. Del banc. Del banc. Del banc. Del banc. Del banc de Tortosa. Del banc de Tortosa. Ara són espavilats, ja els han arrepentat tots junts i ha fet força. Així com no es va unir ningú a ficar els diners, au, 10 anys. Apa, o sigui, aquestos ja mos porten adelant. Ah, sí, sí. Ho deuen fer per l'arròs. Déu el vol entrar l'arròs del Delta, gastos a dins a Tortosa. Claro. A punyeteu, sí, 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 ja, ja. Que l'arròs dixe per res. I així tindrem un tren que mos arriba. Y los motos vuelven ya a ver lo acá.
divina ilusión. Cuando esperábamos, padre, lo sensible, no tocaré más tocar a la ribera, ya no es podremos mirar a la ribera, ya no es que eres un petisha, esa boina siempre sería mi vida cuando la fico. Si tingueres dona, te faría. Bueno, a veure. Anem a cosir-nos. Un punt a la boca. Això com va, això? Si no, tu només uns puntets ahir, ja aniria bé. A veure, però, bueno. Que parlem de negocis, que jo com soc una dona de... m'agrada saber. I ara què vols fer? A veure. Si podem ajudar. Això el teu home, que no volia anomenar-lo, ho coneix bé, eh? Ai, no parles, que... Los molins del Molinar, una meravella, eh? En un parell de bases, i allí molen tot el blat, que... Terribles, una faena. Ara estan allí, estira i torna a estirar. Perquè els que tenen els hortets allí, els volen fotre l'aigua i se la volen dur cap al poble. Mira, xiquet, aprendi tots. Mira, doncs tu que eres de Benicarló, has de saber. Vinga, viatges, ara que el marquès de Benicarló i que pico cau. No s'aclariran en la vida. En la vida s'aclarirà. No es fotrà l'aigua, com sempre. L'aigua per ells i. Mira, més misèria. A Benicarló, vos heu enterat que hi ha un tal Artoles? Artoles, si són molt arriba. Pues un home que diu que ara segur que els va dels ullals i les xorreres de... Sí, a Benicarló un bon molí contra. Què se farà ric? Ric-rec, rec-rec. Hemos morido de ser.
cap al piano. Ja ni voleu agarrar el piano i no cregués que ningú toca, eh? Hi ha un que va fent... Mira, l'altre dia el van canviar. Perquè li fem el braç i tant li pot dir-li al piano. No, li piano.